La costa mediterrània és, des de fa molts anys, l'escollida per un gran nombre de famílies per a passar la temporada estiuenca i els períodes de vacances al llarg de l'any. Fugir de la quotidianitat i disfrutar d'una forma de vida un tant diferent és una possibilitat que ofereixen els campaments turístics. Això és el que van decidir fer prou famílies precisament en el càmping dels Alfacs eixe estiu del 78. Esta zona d'esbargiment està ubicada en una estreta franja de terreny entre la carretera que uneix les poblacions d'Alcanar i Sant Carles de la Ràpita i la mar, que vessa la mateixa voreta del càmping amb una zona rocosa i una altra d'arena. Eren les 2:30 del migdia d'un calorós 11 de juliol, l'hora en què les famílies havien tornat de la platja i en traje de bany encara es disposaven a donar compte del dinar o, en el cas dels estrangers que sempre fan esta menjada més prompte, estaven ja recolzats fent una siesta dins de les tendes o simplement reposant del dinar en una hamaca i amb un llibre en la mà. Era el moment d'estar dinant, era el moment del rèlax, era el moment una mica de la siesta, segons per aquí, uns altres estaven a la platja, a lo millor hi havia famílies a la part accidentada i els crios estaven a un altre lloc o estaven a la platja, uns altres eren d'excursió. Era el moment de més pausa del dia, diria jo. Era una pausa infinita, una calma. Automàticament vaig sortir corrents per la porta, arramblant-me aquí a la carretera, i vaig veure tot com una fum negra, una cosa negra. Inclús me vaig arramblar, crec, més del normal, perquè si ho hagués sapigut, doncs clar, és normal que no. I en aquells moments només vaig sentir un pet i va pujar igual com si fos, per exemple, un rovelló. Puja prim i dalt se va escampar el foc i vaig sortir corrents. L'any 1978 estàvem de vacances en un dúplex que estava situat al principi del càmping. Estàvem jugant després de dinar quan vam escoltar una explosió. Vam eixir per veure què passava i, com que hi havia fum, vam decidir eixir a veure el foc. Ocurrió el accidente cuando estábamos comiendo. Fue un momento de una catástrofe que no supimos lo que era. De momento se oyó una explosión, vimos una cosa volando por el aire como un cartón, y al momento esa cosa cayó a 4 metros de nosotros, era la plancha de un tercio de la cisterna, que reventó como si se hubiese cortado con un bisturí. El gas es va escampar com un núvol pel camp i es va inflamar sobre l'aigua. Va ser com una explosió de grisú. Y claro, al oír la explosión aquella, pues nos levantamos, al caer la plancha, nos acercamos a ver qué es lo que había sido aquello que había caído, y en ese momento vino el segundo fogonazo, es cuando ya fue la llamerada, aquella fue una bomba napalm,
y nos cogió pues eso, allí viendo la plancha, entonces el fuego, la expansión, nos tapó la misma plancha, nos hizo de parapeto y eso nos salvó de quemarnos. Uno u otro nos hubiésemos quemado. Oui, l'accident proprement dit, lorsque nous nous sommes sauvés, disons que nous avons couru, donc moi, j'ai fait partir ma fille avant moi. Ens han explicat els que ens van salvar que jo vaig fer córrer la meva filla davant de mi. El meu marit ens seguia amb el nostre fill, però en cert moment, quan el núvol de gas va explotar, jo vaig caure tombada amb la meva filla per terra. Això ens va salvar, ja que les flames es van passar per damunt encara que ens cremaren. En canvi, el meu marit, el meu fill, la meva neboda i la seva filla menuda es van convertir en torxes humanes perquè estaven drets. A pesar de l'estat en què estaven, continuaren corrent. Sembla impossible, però no sentíem dolor. Només en els peus per la grava i les pedres, però les cremades encara no es feien mal. El meu fill estava jugant, dinant en una altra família de Madrid, a la part més afectada del càmping. I en aquell moment van vindre a buscar els postres, ell i el noi que l'havia invitat. I quan van tornar, no va haver possibilitat de tornar. Tota la família estava morta. La confusió provocada per aquelles situacions de pànic va ser enorme, no només per l'histerisme de les famílies no afectades, sinó també pels crits en diferents idiomes que llançaven els directament afectats. Els ferits, que encara es podien valdre per ells mateixos, van córrer cap a la recepció i la carretera, tractant d'allunyar-se del foc. Puis nous avons été donc embarqués, mais il y avait dans la camionnette, entre autres, où moi j'étais embarquée avec mes filles. Després, quan es van arreplegar en una camioneta amb el meu fill, hi havia un home completament negre, cremat, perquè el meu marit estava cremat, però no s'havia fet de color negre, torrats com a pollastres, igual que pollastres. Feien pànic. Ça, c'était assez effrayant. Et alors, tots es queixaven de set, tenien set. Soif. Ils se plaignaient de soif. Llavors jo els veig els dos en banyador i agafats de la mà, que sortien de la dutxa i en apariència per a mi estaven sants. I després van morir. En apariència, en simple apariència, sense fixar-me. Inclús van parlar, jo els vaig dir, vostès també? I ells me van dir, nosaltres també. Però els vaig veure agafats de la mà, inclús en una certa sonrisa, en una dulçura a la cara, i després van morir. Encara sense saber les causes de l'explosió, el més important en aquells moments era començar l'evacuació dels ferits. Evacuació a la qual van contribuir els mateixos campistes i la gent que passava per la carretera en eixos instants. Els primers que van portar eren negres. Pràcticament estaven... Sé que mos cridaven molt pel camí y nosotros corríem todo lo que podíem. Y yo lo llevaba a 120 porque llevaba al chiquito quemado. Mis hijos horrorizados de verlo. Además no lo conocían y sin embargo lo conocían muy bien porque era hijo de unos íntimos amigos nuestros.
Y yo desde fuera me volví dentro, saqué el coche y metimos a personas que estaban súper quemadas a llevarlos al hospital yo los llevé a Tortosa, al hospital, llevé a 3, 2 chicas y un hombre, irreconocibles. Él llevaba la piel de la cabeza en una bolsa de una ampolla, toda una bolsa que le tapaba hasta los ojos. Este hombre, cuando yo iba con el coche, oía unas botellas que llevaba yo vacías y como iba abrasado por dentro, tenía sed y el hombre me pidió agua en francés, me decía, Monsieur de l'eau, están vacías. Yo lo miré por el retrovisor y ya no miré más, era un espanto. Els cotxes particulars i les primeres ambulàncies entraven i eixien del càmping, transportant els ferits i es creuaven amb les primeres persones que arribaven al campament, interessant-se pels fets. Se va fer un bando dient que tots els que estessin disponibles, i en aquell moment els que més hi estaven eren els dedicats a la construcció, que es desplacessin perquè feia falta gent per lo que fos, no? A les poques hores de l'accident ja estava en el lloc dels fets el jutge Agustín Ferrer Barrientos, procedent del jutjat d'instrucció número 2 de Tortosa y que sería posteriorment l'encarregat d'instruir el sumari. Dejando un tiempo para que se terminaran de apagar los fuegos, pues entramos al levantamiento de cadáveres, de los cadáveres. Sacamos en aquella ocasión 105, me parece recordar, 105 persones fallecides del camping. Llavors nosaltres anàvem traient els morts, els deixàvem aquí fora al costat de la recepció, enfrente, i els deixàvem i els anàvem tapant. Estàvem nosaltres i després hi havia 3 o 4 grups, més de 4. I els traiem en una manta entre 4. Havien passat ja algunes hores des de l'accident i els que estaven ara enfrontant-se directament amb el drama eren els metges. Metges que van acudir de totes les zones de la comunitat que estaven treballant i estiuejant. I aleshores varen rebre la trucada de l'alcalde i aleshores ens va comentar que havia hagut un accident i que ens desplacéssim el més ràpidament possible a Benicarló. Nosaltres vam començar a evacuar gent d'aquí, juntament en particulars, als centres sanitaris de Tortosa. El aspecto de todos los quemados era muy similar, o sea, todos estaban muy rígidos, un aspecto de muñeco de cera, amarillentos y casi inexpresivos, casi no se movían, o sea, solamente se quejaban nada más, pero apenas se movían, no gesticulaven pràcticament. Jo me recorde d'un cas en concret que vaig agarrar a un xiquet xogotet i el vaig agarrar en braços per ficar-li un gotero, per traspassar-lo de camilla, i quan el vaig deixar, li vaig donar compte que tota la pell del cos la portava jo pegant les mans. O sigui, s'havia quedat pràcticament sense pell. Entonces era horrorós de veure'ls allí, que estaven parlant, que estaven conscients de que... Jo crec que ells no eren conscients de la situació en què estaven en aquell moment. Va ser, ja t'he dit, que arribava malament, perquè no podia arribar d'una altra manera. O sigui, jo me'n recordo de persones que arribaven embolicades en paper d'albal, crios en paper d'albal, per cobrir la superfície corporal, que la tenien totalment destrossada. Als ambulatoris i a les clíniques privades no es podien quedar descremats. Havien de ser traslladats a centres on hi haguera unitats especials. Però, en canvi, allí sí que se'ls va aplicar les primeres cures. Neteja en aigua i tratar d'hidratar al pacient, o sigui mitjant goteros, com es diu, siguin mediante fluids intravenosos i després calmants. Calmants perquè, els crits de dolor eren, indescriptibles. Jo mai més he tornat a sentir unes queixes així, mai més. Després va començar la segona evacuació, és a dir, evacuació als centres ja hospitalaris com Barcelona i València.
Ho van fer a través de les nostres ambulàncies, les ambulàncies que van venint i també a través dels helicòpters. Pero claro, al ver la envergadura por el número de heridos que aparecieron, entonces inmediatamente yo llamé a la residencia sanitaria de Castellón y a la FE también. A Barcelona van arribar 52 ferits adults i 8 menuts que ingressaren en urgències de l'Hospital Infantil. Pel que fa a la residència a la Fe de València, hi hagué un total d'ingressos de 79 ferits, dels quals en moririen 46. El estudio de la extensión de las quemaduras en los enfermos llevados a la Fe ilustra la gravedad de la catástrofe, puesto que de 81 pacientes tratados, 54 tenían unas quemaduras cuya superficie era superior al 80% de la corporada. Els ferits dels alfacs tenien grans cremades i les probabilitats de mort eren moltes. La deshidratació, les lesions en l'arbre respiratori i complicacions a altres nivells podien provocar-la. La causa normal de muerte suele ser al cabo de un tiempo la infección, porque a pesar de que se toman medidas muy estrictas para evitar una infección, acaban o bien autoinfectándose o bien nosotros mismos los que le cuidamos vehiculizando el germen que le puede también llevar, a pesar de todas las medidas que se ponen para evitarlo. Els dos centres sanitaris amb unitat especial de cremats a València i a Barcelona es trobaven pràcticament desbordats i fins i tot a València es va habilitar el gimnàs de l'hospital per a atendre els ferits. El tracte que van tindre aquelles despulles humanes en la majoria dels casos va ser de dedicació completa i molt humà per part del personal sanitari. Et puis vraiment des contacts magnifiques. Pel que fa al tracte va ser magnífic. Ens van posar una infermera que estava al nostre costat constantment en l'habitació, al peu dels nostres llits. Jo estava en el llit central amb un fill a cada costat. Era una habitació amb 3 llits. Et mes filles de chaque côté, on prenait une chambre à 3 lits. Même point de vue des infirmières, il y avait... Les infermeres, els metges, van tindre el coratge de dir-nos sempre la veritat, per molt cruel que fora. El seu marit morirà, per exemple. El seu fill pot morir també. Vostè té una possibilitat de salvar-se i sabem com tractar-los. A banda d'altres problemes, a l'hora d'atendre els ferits als hospitals, un preu greu va ser la falta de comunicació entre metges i pacients, a causa del fet que en molts dels casos eren estrangers. Los problemas de comunicación fueron bastante graves porque había pacientes que solo hablaban idiomas como el flamenco. No te podías comunicar, o sigui, almenys la majoria eren alemans, eren totalment, absolutament estrangers, i l'única cosa en la qual te podies comunicar era per els crits de dolor. Els primers ferits a arribar a València van tardar quasi 4 hores. El trasllat es va efectuar amb ambulàncies i tal volta la ruta escollida per la majoria d'aquelles no va ser la més encertada. Abordando la autopista por la salida 42 se conseguía mejor tiempo, aunque fuera un poco más larga de recorrido esa vía de evacuación. Algunos cogieron esa vía, pero gran parte no cogieron la mejor. En tornar al lloc de l'accident, la mateixa vesprada de la tragèdia començaren a arribar periodistes que s'afanyaren a enviar les informacions als diferents mitjans. Jo vaig estar corrents per dins, encara no hi havia molt poques persones que havien passejat el càmping en aquells instants, i era una cosa tremenda, perquè se veia com si fos una ratlla, tot a tallar, hi ha un puesto se veia verd i l'altre puesto se veia tot cremat, tot absolutament cremat, com si fos fet en un tiralínies. Fou un moment tremendo. Jo vaig tenir la precaució d'agarrar la màquina de fotografiar. Recuerdo haber visto la zona de duchas, ¿no? Y en la zona de duchas
creo que una escena un poco escalofriante, ¿no? Porque veías la piel que se había despegado de los cuerpos que estarían en aquel momento, quitándose la sal del baño del mediodía, pues la piel pegada a les paredes, no? I llavors vam anar al fotògraf i jo corrents cap a Tortosa, cap al cementiri de Tortosa, i vam entrar al cementiri, ja es feia fosc, i llavors estaven tots, era una cosa impressionant, estaven tots els morts alineats, eren 99, crec. Tots en fila, estaven un al costat de l'altre, nens, per exemple, enganxats a la cadireta on estaven allà, com soldats, no? Eren tots com maniquís, era una pudor impressionant. I llavors van començar a arribar els ataüts, inclús vam ajudar a posar-los dintre, i esclar, tothom es pensava que nosaltres érem del jutjat, o sigui, ningú va sospitar, inclús la Guàrdia Civil, que no teníem flash, ens van demanar el flash nostre perquè ajudar-los a fer les fotos, perquè havien de fer pel report aquell. Llavors vam treure les úniques fotos que es van fer dels cadàvers, les vam fer nosaltres, però llavors ja va arribar el jutge, estar nosaltres allà i va dir això absolutament tancat a la premsa, que no entri cap periodista. En eixe tram de la Nacional 340 va ser tallat el trànsit per la policia i el càmping va ser acordonat per evitar la presència de curiosos i facilitar l'entrada i eixida de les ambulàncies i cotxes transportant ferits, com també camions de l'exèrcit transportant els cadàvers. A mitjan vesprada començaren a arribar famílies que havien passat el dia fora d'excursió i gràcies a eixa fortuna havien salvat la vida. Paramos el coche al lado de la carretera y queríamos entrar en el camping. Yo quería ir ya a nuestra caravana, pero estaba todo cerrado por la Guardia Civil y entonces ya vimos desde la carretera que todo estaba arrasado. Aquellas personas que venían, porque habían pasado una excursión en Tarragona o en el Delta, o Dios sabe qué, y volvían al camping y se encontraban que la caravana donde habían estado residiendo pues no existía, que los hijos que habían dejado allí pues ni se sabía de ellos, si vivos, si muertos, y si estaban vivos, si estaban en Valencia, en Tarragona, en Castellón, en Barcelona, ¿verdad? Esto, pues la verdad es que era un problema humano verdaderamente espantoso. No podíamos hacer nada, nos quedamos allí asustadísimos de lo que vimos. Y entonces preguntando, y que como yo había ido con unos alemanes amigos, y yo me olvidé de ellos preguntando por mis padres, y llegó una chica que me dijo, sí, tus padres están vivos, pero están heridos, y están en un hospital en Tortosa. Ingrid me dijo, sí, yo he visto a tus padres y a tu madre, yo la he vertido un cubo de agua sobre la espalda para aliviar los dolores. Y luego un coche particular se los ha llevado a una clínica. Eixa mateixa vesprada el càmping es va tancar. L'aigua i la llum havien sigut tallades. A pesar de que després de l'accident hi va haver una fugida generalitzada, hi hagué unes poques famílies de les que s'havien quedat en la part no afectada que van decidir quedar-se. A més, a les poques hores, encara que continuaren els dies següents, van començar els treballs de desescombrament. Van tenir una gran avantatge per a treballar, i és que el que comentàvem era que no hi havia edificis. És a dir, no va ser un derrumbament d'una casa o un edifici. Aquí no, aquí se va poder treballar. Y había un manojo de cartas, en el cual la carta primera de arriba estaba quemada, la de abajo, las últimas estaban quemadas y las del centro no estaban quemadas. Dos roulots que estaban una al lado de la otra, la una desapareció totalmente, se quemó toda y sin embargo en la otra incluso un pajarito que había colgado en una jaula estaba vivo el animal. L'endemà de l'accident, el càmping semblava que havia sigut pres per la burocràcia. Havien arribat informadors de tots els països i cada un dels consulats de les nacions afectades va prendre possessió d'una xicoteta parcel·la del càmping, instal·lant una espècie de buró amb la finalitat d'obtindre dades dels afectats, relacions de danys particulars i confeccionar llistes de persones mortes, desaparegudes o ferides i, en qualsevol cas, a quin hospital havien sigut traslladades. Como no podían identificar mucha gente, pues hicieron fotos, no de los cadáveres, pero de los heridos, que estaban en varios hospitales, hasta en Francia. Vi primero a mi madre, que ella se mantenía muy fuerte, que estaba herida, pero como yo no vi su cuerpo, que había un túnel de tela sobre ella, como para mantener un poco el calor del cuerpo. Me acuerdo de un señor, un francés,
que estaba separado de su mujer, y ella vino con el chico y sus suegros a pasar las vacaciones. En la explosión, pues encontraron el cuerpo de los suegros y de la mujer, pero el chico nunca se ha sabido nada de él. Este señor se fue a Valencia, se fue a Tortosa, se fue a Tarragona, se fue a París para buscar a su hija. Cada vez volvió y me dijo, no está. Entonces un día le enseñé fotos, se puso loco, dice, este es mi hijo, sí que lo es. Doy la vuelta a la foto y era una niña, y era un señor que pesaba, no sé, 100 kilos. Se desplomó delante de la mesa. Es que ya es una cosa, tener que decir esas cosas es horroroso. Yo fui a ver a mi padre que estaba en el mismo pasillo pero en otra habitación, y entonces yo supe por qué, porque mi padre estaba muy grave. Difícils i costoses després de l'accident va ser la de la identificació dels cadàvers. El foc va sorprendre els campistes a mesura que anaven, en traje de bany. Per tant, els elements identificatius eren pràcticament nuls. Y éramos muy felices si podíamos encontrar una sortijita o una medallita porque esa persona ya tenía la identificación medianamente garantizada. Los más nos plantearon verdaderos problemas muy serios de identificación. En els dies següents a la tragèdia començà la repatriació no sols dels ferits, sinó també dels cadàvers i també d'aquelles persones que havien resultat il·leses en l'accident, però que ho havien perdut tot. Había un señor francés que andaba por el camping en traje de baño porque ya no le quedaba nada. Su mujer murió, el perro murió y había cogido la matrícula de su coche, un cordel, y paseaba con la placa, la matrícula del cordel durante 2 o 3 días. Vinieron los de Europa Assistance para llevárselo, no quiso de ninguna forma. Entonces este señor no comía, no dormía, y un día me lo llevé a casa, comí un bocadillo, pero apenas haberlo comido, pues digo, pues llévame otra vez, que voy a encontrar a mi mujer, que la voy a encontrar, que tiene que estar allí, que no puede ser, que no me habrá dejado. Y volvió con lo mismo, la matrícula del coche, el cordel, hasta que los médicos dijeron, pues no, lo metieron en una ambulancia y se lo llevaron. A pesar d'això, Alemanya, França, Bèlgica, Holanda, els països d'on procedien els afectats tenien prou d'interès a repatriar els seus súbdits. En concret, a l'aeroport de València van arribar 2 avions llogats per la companyia d'assegurances Europa Assistance amb la finalitat de replegar els ferits de parla francòfona. Les intencions no eren massa clares. Pretenien emportar-se només els ferits lleus i deixar en els hospitals espanyols els més greus, que possiblement moririen en poc de temps i amb un percentatge elevat. Els governs estrangers s'apuntarien d'eixa manera un tant i la mala fama dels hospitals espanyols tindria repercussió en la premsa internacional. Els metges dels hospitals es van negar a consentir eixe tracte discriminatori entre els ferits. O eixien tots o no n'eixiria cap. Estábamos muy cerca de las elecciones europeas y había una pequeña lucha entre los propios países del mercado común, Alemania, Bélgica y Francia, un afán de ver quién lo hacía mejor. Eso también es una cosa loable, ¿no? Lo entendemos, ¿no? Pero eso no quita para que supiésemos nosotros las consecuencias, ¿no? Totes les repatriacions, per tant, no es van fer amb facilitats i lliure consentiment de ferits i familiars. Mentrestant, ens van oferir ser repatriats, però jo ho vaig rebutjar, ja que el meu fill i el meu marit anaven a morir uns dies després. Vam ser forçats a ser repatriats i ho vam ser el 14 de juliol. En el moment de pujar a l'avió, vaig saber que el meu fill i el meu marit no tornaven. Com que ja era massa tard, vaig pujar a l'avió. El meu marit va morir uns dies després, el 20 de juliol, i el nostre fill va ser repatriat el 31 d'agost. Transportaron a mi madre a Ludwigshafen, a una clínica especializada en quemados, y
Entonces a mi padre le trasladaron en Duisburg estaba, y yo no le volví a ver en Duisburg. Como mi hermana estaba allí, yo estaba en Ludwigshafen. Mi madre se murió el 24 de julio y mi padre el 1 de agosto. La història de Madame Marie-Thérèse va tindre dins del drama i la tragèdia un desenllaç feliç. El seu marit havia mort, però el seu fill, que pensaven no ho superaria, ja que tenia cremades de grau 2 i una superfície afectada del 90%, va ser repatriat a Bèlgica amb un estat acceptable de recuperació. L'evolució en la clínica de la fe va ser favorable i tornà al seu país amb tan sols una extensió de cremadures del 35% i amb un tractament que els metges espanyols li van ordenar. Va trobar algú i es va casar. De fet, ell sempre ha sigut molt valent. Ell sempre ha dit que era la nostra obra. És molt difícil. Gràcies a la meva filla i a mi mateixa, ella ha pogut continuar, perquè va arribar a no tindre ganes de viure quan es va veure en l'espill per primera volta. Madame Marie-Thérèse va sofrir cremades importants, sobretot en la banda de darrere del seu cos, i les seues filles van ser les menys afectades, amb lesions físicament molt menys importants. Havia viatjat a Espanya acompanyada per la seva cunyada i la família d'esta. Van morir també la dona del seu nebot i la filla d'aquella. Però què va ocórrer realment aquell migdia de l'11 de juliol de 1978? El camió tractor marca Pegaso, matrícula de Madrid 7034C, arrossegant el semirremolc articulat marca Fruenhof, matrícula de Madrid 7981R, i conduït per Francisco Invernon, eixia per última volta de la refineria que en petrol té a la localitat de la Pobla de Mafumet, que dista 9 quilòmetres de Tarragona. La cisterna había salido de Empetrol con mayor carga de la que podía transportar, no solo siendo propileno, que necesita llevar una parte vacía la cisterna para las posibles dilataciones del gas, sino incluso como vehículo llevaba una sobrecarga en función de la carga máxima que está autorizada para llevar aquel vehículo. Es un gas que se utiliza como materia prima de la síntesis química de productos tales como acetona, isopropanol, e inclusive para la fabricación de plásticos como el polipropileno, el cual es un plástico conocido por nosotros porque con su rafia preparamos las mallas en las que vendemos las naranjas, patatas, cebollas, etc. Al cap de 2 hores de viatge per esta carretera que voreja la platja i després de passar la localitat de Sant Carles de la Ràpita, justament en el quilòmetre 159.400, ja en terme municipal d'Alcanar, el camió cisterna va fer explosió i es va partir en 3 trossos. Una de les parts va anar a parar a la banda dreta de la carretera i va destruir un discopab anomenat Las Cancelas. La part posterior de la cisterna va ser la que es va introduir en el càmping en tombar part del mur que separava les instal·lacions de la carretera. I l'altra part va anar a caure al costat del mur de maçoneria d'obra del restaurant Serramar, situat 500 metres amunt de la banda dreta de la calçada. Les causes de l'accident les hauria d'aclarir la instrucció del sumari. Pensamos que quizás en aquel sumario habría que exigir responsabilidades en un fallo humano que era evidente. Un fallo humano, en parte, en el conductor, en el propio conductor de la cisterna, que el hombre pues, realmente habría pagado con su vida la distracción que habría tenido de salir a la carretera en esas circunstancias. Y un fallo humano también por parte del servicio de carga de Empetrol, en la medida de que han cargado una cisterna realmente a su totalidad, sin dejar la fase de vacío, y que es un dato que ellos tienen constatable por la báscula, porque están viendo que está saliendo con un exceso en toneladas de lo que podría llevar, y sin que ese ticket de báscula que le sirve para facturar el producto que está sacando la cisterna, le sirva para que alguien diga esta cisterna no puede salir así a la carretera. En este año 78 salieron de la refinería de Empetrol de Pobla de Mafumet, situada a 9 kilómetros de Tarragona, nada menos que 32 cisternas
con sobrecarga de propileno. 6 van ser les persones processades, 2 per part de l'empresa de Cisternas Reunides i 4 pel que fa a Empetrol. El cas va ser elevat a l'Audiència Provincial de Tarragona perquè dictara sentència. Es va comprovar que la cisterna complia les condicions de seguretat per a poder circular. Llegado al juicio oral, la audiencia entendió de que no existía responsabilidad penal en las personas acusadas pertenecientes a Cisternas Reunides. Únicament 2 persones van ser condemnades, el director de la refineria d'Empetrol, Alfredo Ortí Noé, i el cap de seguretat d'aquella planta instal·lada en la Pobla de Mafumet, Francisco Molinos Ortega, en concepte d'autors d'un delicte d'imprudència temerària amb resultat de morts, lesions i danys. Por lo tanto, Empetrol, como empresa de la cual dependían estas 2 personas, pues fue la que pagó la total factura de los daños que se produjeron. Per la via penal no es podia imputar cap responsabilitat a Cisternas Reunides, però per la via civil, Empetrol podria haver iniciat un procés per a demanar responsabilitats a esta empresa, alegant la presumpta negligència del conductor, que en definitiva treballava i prestava els seus servicis a Cisternas Reunides Societat Anònima. Esta possibilitat no es va portar a la pràctica. Per una altra banda, la empresa Cisternas Reunides Societat Anònima tenia contractat una assegurança per un muntant de 300 milions de pessetes, que cobria la responsabilitat civil de la mercaderia que transportava la cisterna, ja que ells no desconeixien la perillositat dels productes que carregaven habitualment i els danys que es podien ocasionar en cas d'accident. Presumptament, esta quantitat va ser aportada per l'empresa Cisternas Reunides Societat Anònima, moralment dolguda per les dimensions de l'accident. El fet és que aquell dia, 11 de juliol, van perdre la vida 105 persones, xifra que posteriorment es va elevar fins a 215 víctimes innocents. És cert que hi hagué 2 condemnats a un any de presó, però cap d'ells va complir la condena en funció d'un principi molt real. Me parece que gravitar sobre unas personas físicas muy concretas un fallo estructural, porque lo es, estructural, no me resulta convincente. Segundo, que ese fallo estructural tenga un alcance punible, pues no me resulta convincente. No me parece que sean cosas que deban resolverse a través de un sistema carcelario. Si alguna cosa de positiva va tindre este accident, va ser el replantejament de la normativa referida al transport de mercaderies perilloses vigent l'any 1978. En ese sentido, yo creo que el accidente de los Alfaques fundamentalmente lo que sacó fue una conclusión, también otras, pero básicamente una conclusión, y era la necesidad de implicar en la responsabilidad a los cargadores respecto a las condiciones de carga de las mercancías peligrosas. La utilització de l'autopista per vehicles que transporten mercaderies perilloses, la reducció del cànon de peatge d'aquelles, la utilització del transport marítim i ferroviari, el transport mitjançant gaseoductes, que és el mètode usat en països d'alt nivell de desenvolupament, són mesures que, si s'aplicaren, podrien disminuir el risc d'accidents com el que provocà la tragèdia dels Alfacs. A pesar d'això, sembla que aquestes mesures tan senzilles continuen sense aplicar-se, perquè la llista d'accidents ocorreguts en anys posteriors és prou completa. Pel que fa a les indemnitzacions rebudes pels damnificats, en la majoria dels casos hi hagué un acord extrajudicial i les companyies asseguradores de cada una de les empreses implicades van oferir unes quantitats de diners. De fet, les indemnitzacions les van abonar abans de la sentència. O sigui, van arribar en tothom a una solució més o menys amistosa, per dir d'alguna manera, o en termes jurídics, però que, de fet, jo crec que no va satisfer a ningú, no va satisfaure a ningú. O sigui, tothom, ningú es va quedar content, el que passa que la gent el que volia era acabar de parlar del tema. Disons, mon fils, lui, ce qu'il a fait faire, c'est ses oreilles. El meu fill es va refer les orelles, la meva filla el braç també, i jo els braços i les mans. Verdaderament eren les coses més importants. Però quan a la pèrdua d'entrades econòmiques, jo, per exemple, vaig perdre el meu marit, i calculant una pèrdua de sou per mes... Et alors, ils ont calculé, bien sûr, bon, moi j'avais perdu mon mari, donc je perdais un salaire de autant par mois.
A més, el govern belga va ser prou cruel amb la seva situació, perquè quan havien passat un parell d'anys li va fer arribar una factura que l'obligava a pagar els gastos de repatriació dels cadàvers. A Bèlgica, la repatriació dels supervivents ha sigut gratuïta, però 2 anys després hem rebut una factura. Jo de 50.000 francs, el meu nebot de 100.000, amb els quals ens exigien reemborsar la repatriació dels nostres morts. Vam arribar a la conclusió, encara que ningú ens explica res, que es tractava dels nostres morts, perquè per part del meu nebot n'eren 2, i vam arribar a aquesta conclusió. Això ho vam recórrer durant 2 anys, però al final ens van obligar a pagar. Estos van ser xicotets desacords que vam haver d'acceptar a més de totes les altres coses. Després de 12 anys, les empreses involucrades en l'accident no han volgut donar la cara, no han fet cap declaració a càmera. Si un fet com este és pràcticament inoblidable, molt més ho és per a les persones que el van viure en la seva pell. La clientela l'havíem anat fent a través d'any, any tras any, en uns anys molt durs, com era fa 35 anys atrás, i a base sobretot de ser amics. O sigui, el que vam perdre va ser amics. Amics, fins a 3 generacions. O sigui, hi havia els pares, hi havia els abuelos, hi havia el crio que havien tingut. Hem arribat bé al final, però per a mi és com si haguera passat ahir. Je crois que c'est comme si ça s'était passé hier. C'est toujours présent. L'accident sempre està present. L'accident toujours présent. Con la muerte a tu lado vives mejor, más intensamente. Quizás es un poco difícil de entenderlo, pero yo creo que sí. Si tú sabes que mañana puede terminarlo todo. Contemplant ara l'interior del càmping, sembla que res va ocórrer allí, perquè tot ha sigut transformat. Però una cosa ens recorda que un dia, ja fa 12 anys, van passar les últimes vacances de la seva vida un gran nombre de famílies. Allí en una pared de un edificio de apartamentos que han montado un sol y 215 estrellas, creo, allí alrededor. Es muy bonito. Allí también hay unos huecos y pueden mirar allí los pájaros. Y desde el año 80, cada año por lo menos una vez. Es una casa, es una gasolinera para reponerse de fuerza y de gasolina.